Hola, com esteu? Seguim en valencià, val? Mireu, avui anem a la pàgina 177, que anem a parlar de verbs. No és la primera vegada que parlem de verbs, veritat? Què eren els verbs? Eren paraules que expressaven accions. Us vaig dir que podien acabar en ar, er, re o ir, val? D'aquestes 4 formes podien acabar. Vam parlar de que els verbs, expressaven accions en el present, coses que fem ara, en el passat, coses que fèiem fa molt de temps o ahir. I avui ens queda saber els verbs en futur, coses que encara no hem fet, coses que farem. Val? Sí? Anem a veure què diu este xiquet. Diu, ara lliig i en acabant jugaré amb el meu germà. Val? Igual que vosaltres. Ara faig els deures i en acabant jugaré amb els meus joguets. No? Això podríeu dir vosaltres. Aleshores, així tenim dos verbs. Dos verbs que podem saber. Vaig a subratllar-los. Tenim el verb lliig, que és del verb llegir. Val? A veure com llegim tots. Molt bé, llegiu molt bé. I després diu jugaré. Val? Jugar, del verb jugar. Val. Quin d'estos dos verbs està en futur? Està dient alguna cosa que el xiquet farà després. Lliig o jugaré? Jugaré. Molt bé. Aleshores, l'escriviu així, perquè així pregunta quin dels verbs expressa una cosa que el xiquet farà després. Quin dels verbs diu una cosa que el xiquet farà després? Jugaré. De fet, ara està amb un llibre a les mans, perquè ara està llegint. Ell llig el seu llibre i després, en el futur, que pot ser d'ací 10 minuts o d'ací una hora o d'ací un mes, jugarà amb els seus joguets. Val? Molt bé. Llegim este quadre que diu el verb en futur. Els verbs que diuen què farà algú després estan en futur. Sí? Ja tenim 3, present, passat i futur. Present, ara. Passat, ahir. I futur, demà. Val? Si volem saber si un verb està en futur, el que hem de fer és també dir, per exemple, lo de demà. Val? Per exemple, demà lliig? No. Demà jugaré? Sí. Molt bé. Val. Anem a l'activitat 2. Marca en cada cas el verb que està en futur. Recordeu el truquet que vos acaba de dir? Demà. Demà menjarem. Queda bé? Sí. Doncs vinga, a veure, vaig a posar la creueta. Demà menjarem. Demà mengir. Molt bé, queda mal. Demà pujaré. Queda bé? Vale. Tinc que tornar-lo a agafar. Demà puge. Mireu, esta no queda mal del tot, però perquè està mal expressada. Nosaltres a vegades ja sabeu que parlem i no parlem perfectament. I diguem, demà puja't a casa i juguem. Estic imaginant-me que ja estic en ta casa i ja és present, puge i jugue. Però no, és demà pujaré a ta casa i demà jugarem. Val? Entengueu bé? Segur que sí. Vinga, ens queda així. Xiulava o xiularé? Quina de les dues penseu que està en futur? Poseu-li demà davant, a veure quina queda bé. Demà xiulava? No, això és ahir xiulava. Demà xiularé? Perfecte. Marque, xiularé. Esclatí o esclataré? Poseu-li demà davant i penseu quina fa referència a una cosa del futur, una cosa que vindrà o una cosa que ja ha passat. Esclataré. Molt bé, demà esclataré. Sí? Vale, anem a l'activitat 3. Completa l'endevinalla amb els verbs en futur que corresponga de l'activitat anterior. D'esta activitat anem a posar verbs així. Val? És una endevinalla. Penseu-la i jo vaig agarrant les fletxes per a posar-los. Tenim que utilitzar 3 verbs. Ja la teniu?
3 verbs en futur, dels que hem marcat. El primer és pujaré, molt bé. Pujaré veloç al cel i mentre ho faig, xiularé molt bé, xiularé, perdó. Al final del meu viatge, allà dalt, esclataré. Què és? Un coet. Ui, espereu-se. Un coet, molt bé. Sempre és la grogueta primer. Coet. Mireu, vos escric esta paraula perquè no porto H. En castellà sí que porto i a vegades en valencià es confondim. Coet, això és un coet. Vos agraden els coets o vos fan por? I se soroll tan fort. O potser no vos fa por, simplement vos molesta. A que sí? Sentir aquest soroll. Aniríeu a una mascletà a València a sentir tots aquests coets junts. A mi m'encanta. Anem a l'activitat 4 i acabem. Escriu 2 coses que faràs el pròxim cap de setmana. Ui, perdoneu. Coses que fareu el cap de setmana. El pròxim cap de setmana jo aniré a la platja. Aniré a la platja. Vosaltres i quan tinc que escriure 2 coses, aniré a la platja i dinaré a un restaurant a la voreta del mar. I dinaré. Vosaltres escriviu també 2 coses. El pròxim cap de setmana aniré a la piscina o el pròxim cap de setmana faré una excursió, jugaré amb els meus veïns, veuré els meus cosins. Moltes coses segur que fareu el pròxim cap de setmana, que sí. Recordeu de posar els verbs en futur. Vinga, fins ací. Espero que ho aguantes bé, lo del futur, i que ja sabem una coseta més, els verbs en futur. Una besadeta i fins el pròxim dia.